L'Assemblea Nacional Catalana, com sabeu, és aconseguir la independència de Catalunya, però sempre i quan ho vulgui la majoria del poble català. Per això, el nostre objectiu més important és convèncer aquelles persones que encara no són independentistes. I per això els hem d'oferir un estat més just, més digne, més pròsper i més democràtic. L'any 1714, a nosaltres ens van vèncer, però no ens van convèncer. Nosaltres ara volem convèncer per vèncer. I precisament perquè ens van vèncer però no ens van convèncer som ara avui aquí. Perquè abans que nosaltres, moltes generacions de catalans i catalanes han fet possible que avui siguem aquí. Moltes generacions, moltíssimes, moltíssimes. Ells els va tocar viure en una època molt més difícil que nosaltres. A una època que no va ser possible declarar la independència, no va ser possible. Al segle XVIII, al segle XIX, al segle XX no va ser possible. Malgrat tot, ells van fer el màxim que van poder perquè nosaltres avui siguem aquí. Molts d'ells van viure i van morir sense poder dir que eren catalans, que tenien un himne, que tenien una bandera, sense poder parlar català. Van haver d'amagar la seva identitat, ho van haver de fer per sobreviure. Però, malgrat tot, ens han deixat la llengua, la cultura, la voluntat de ser i aquest esperit de superació i de sentir-nos poble, un únic poble. I nosaltres, ara, avui i aquí, també farem el màxim per aconseguir la independència de Catalunya. Farem el màxim, però és que ara, avui i aquí, el màxim és precisament la independència. Per tant, hem de tenir clar, claríssim, que som hereus de totes les persones que s'hi han deixat la pell i que no els podem trair. Nosaltres, ara i aquí, hem de ser els artífecs d'aquesta independència que ben aviat assolirem. Però hem de tenir clar, també s'ha dit, que tenim un adversari al davant